La Guàrdia Urbana ha posat en marxa durant aquest mandat els grups de delinqüència urbana, especialitzats a combatre els robatoris i altres infraccions contra el patrimoni. El nostre equip ha seguit una actuació del grup de delinqüència urbana de l'Eixample. Aquest agent, vestit de paisà, acaba d'enxampar tres homes i una dona que han comès un furt als voltants de la Sagrada Família. Mentre dos distraen o tres distraen, la gente que va sacando dinero pues se queda la tarjeta. Lo que utilizan es, mete la tarjeta a la persona que va a sacar dinero, dos o tres distraen, cuando sale la tarjeta una de ellas la coge y ellos dicen que se ha quedado dentro. Otra persona que estaba al lado se ha quedado con el código PIN y ahora lo que van a intentar hacer es sacar dinero de estas tarjetas que no son suyas. El grup ha sustret el moneder a una turista i posteriorment, al ser sorpresos per la gent, l'ha llançat a la paperera. Solo con esto ya se van detenido. 150 liras turquesas. El material robat supera els 400 euros. Això implica que no és una falta, sinó un delicte de furt. Per això són detinguts, emmanillats i passaran a disposició judicial. Actualment hi ha grups de delinqüència urbana a Ciutat Vella, l'Eixample i Sant Martí. Properament entrarà en funcionament el de Sants-Montjuïc. El fet d'estar focalitzats en un districte concret els permet assolir un coneixement més ampli del territori. Este que ha pasado, surtero habitual. Este que ha pasado, el que acaba de pasar. El de azul. El polo azul. Es de los surteros habituales, de los iPhoneros habituales. Des que han entrat en funcionament, els fets delictius s'han reduït un 10% a Ciutat Vella i un 7% a l'Eixample.